Hola, molt bona tarda. El govern català es compromet a participar en el pacte de ciutat contra la crisi proposat per l'Ajuntament de Terrassa. És el compromís que l'alcalde Jordi Ballart ha aconseguit de la reunió amb el president de la Generalitat, Artur Mas. Ballart també ha proposat a Mas fer un front comú amb els principals ajuntaments davant el govern central de Madrid. De seguida els ampliem aquesta notícia, serà després d'altres titulars. Endesa ha renovat un tram d'una línia elèctrica al Parc Natural de Sant Llorenç. Per substituir els 29 suports de fusta vells pels nous, han emprat un helicòpter per tal de minimitzar l'impacte ambiental dels treballs. Els usuaris posen un 8,46 a Mútua i un 8,35 a l'Hospital de Terrassa. Tots dos centres terrassencs aconsegueixen en l'estudi de satisfacció dels serveis una puntuació global de notable alt. El Terrassa visita diumenge el Júpiter, un equip que ara mateix està a un punt del descens. Es tracta d'un partit clau per les aspiracions del conjunt de Miqui Carrillo per tal d'apropar-se als llocs de play-off. Artur Mas s'ha compromès a participar al pacte de ciutat de Terrassa. Ho ha fet aquest dijous en una reunió amb l'alcalde Jordi Ballart. A la trobada també han parlat de temes com el finançament, el quart cinturó o el metro del Vallès. El president de la Generalitat, Artur Mas, s'ha compromès a participar amb tots els agents socials i econòmics de Terrassa en el plenari del Pacte de Ciutat contra la Crisi. Aquest és el compromís que l'alcalde de Terrassa ha arrencat del president en una reunió celebrada aquest dijous al migdia a Barcelona. El que he fet és demanar-li al president de la Generalitat doncs, la implicació activa en el procés del Pacte de Ciutat. Jo ho vaig manifestar en el ple d'investidura. Fa falta que la Generalitat s'impliqui, ens ajudi a treure empreses, inversions, que potenciï les infraestructures que fan falta al nostre territori, i això és el que li he ofert, i ell doncs, molt gustosament ha acceptat aquesta invitació a poder participar en una trobada amb els agents socials i econòmics. Ballart ha entregat un dossier amb tots els projectes que Terrassa i la Generalitat tenen pendents, així com el deute que el govern té pendent amb la ciutat, que puja ja a 21 milions d'euros. L'alcalde ha ofert la mà estesa per fer un front comú amb els principals ajuntaments davant el govern de Madrid i poder eixugar el deute entre les administracions. Evidentment jo entenc la situació de les finances de la Generalitat, entenc que l'Estat no paga el que deu a Catalunya i això al final acaba perjudicant els ajuntaments, que som els que estem fent polítiques més a prop de la gent, i en aquest sentit he ofert un front comú amb els principals ajuntaments del país per anar junts a Madrid i perquè a Madrid entenguin que el fet de que no paguin a la Generalitat això acaba perjudicant a la gent que estem en el territori, que estem vivint molt a prop el patiment de la gent. No? Ballart també ha informat que demanarà a la vicepresidenta del govern, Joana Ortega, sobre la rebaixa de més del 31% respecte al 2011 de l'aportació del Fons de Cooperació Local. Continuem parlant de Jordi Ballart perquè l'alcalde també s'ha reunit aquest dijous a la tarda amb el seu homònim de Viladecavalls, Carles Rodríguez. Ballart l'ha rebut primer al Saló de Plens i posteriorment ha pogut conversar amb ell al despatx. Es tracta de la primera trobada formal entre ambdós alcaldes i s'emmarca en la ronda de contactes que Ballart està mantenint en les darreres setmanes des que va accedir a l'alcaldia de Terrassa. Carles Rodríguez, d'Iniciativa per Catalunya Verds, va accedir a l'alcaldia de Viladecavalls a les darreres eleccions municipals de 2011, tot i ser la segona força més votada per darrere de Convergència i Unió. Bueno, jo més que res volia aquest perquè no. Amb el Pere, per exemple, no havia aconseguit mai. I marxem ara cap a Sabadell, que té des de fa pocs dies nou alcalde, rellevant a Manuel Bustos. Juan Carlos Sánchez ha parlat amb Canal Terrassa Vallès sobre les seves prioritats per la ciutat. Que les veus en l'àmbit més dels consells... Té 41 anys i és llicenciat en Ciències de la Comunicació. És Joan Carles Sánchez, el nou alcalde de Sabadell, que substitueix Manuel Bustos. 9 dies després de ser elegit com a màxim responsable municipal, Sánchez explica en una entrevista a Canal Terrassa Vallès quins seran els seus eixos bàsics de govern. L'habitatge i el foment de l'ocupació marcaran clarament aquests 2 anys de mandat. També el tram final de les obres dels ferrocarrils, la reforma de les places Major i d'Espanya i l'aposta de Sabadell com a ciutat intel·ligent. I necessitem establir les bases d'un pla municipal d'habitatge. I crec que tenim coneixement per fer-ho, tenim eines prou potents i tenim interlocutors, des de les entitats financeres fins als moviments contra les hipoteques. I jo crec que tots han d'estar a la taula per poder fer aquest tipus de debat. Hi ha activitats que busquen les condicions de Sant Pau de Riu-Sec, però d'altres busquen estar dintre de la ciutat i estar dintre del teixit normal de la ciutat.
bueno, doncs hem de combinar tots dos aspectes per acabar de, doncs, de donar un missatge al món de la indústria, de l'emprenedoria, de l'empresa, que sigui una mica esperançador. La millora substancial que pot suposar per Sabadell en termes de mobilitat interna i de mobilitat externa de la ciutat, diríem, la finalització d'aquesta obra. Tenim dos punts de la ciutat importants, una és la plaça d'Espanya i l'altra la zona centre, el passeig de la plaça Major, que necessitem recuperar per la dinàmica ciutadana normal, però per les necessitats del propi comerç. Crec que els serveis públics de la ciutat poden utilitzar aquest coneixement que es va desenvolupant per la millora dels propis serveis. La incorporació de les Smart Cities i de com pot ajudar, per una banda, els ciutadans a conèixer més bé i a utilitzar més bé la seva ciutat, però als ajuntaments també, per exemple, doncs, a reduir costos en matèria energètica. Ara mateix no em preocupa gens això, que ara queda lluny el 2015 i no em preocupa, no hi penso en aquesta clau, i crec que m'equivocaria si pensés en aquesta clau. Crec que el pensament, l'esforç i la prioritat de les coses està a la pròpia ciutat, amb el neguit, i tots els esforços han d'estar encaminats en aquest sentit. L'educació i els serveis socials completaran la llista de prioritats del nou alcalde fins al 2015. Ara, Joan Carles Sánchez inicia un període de contactes amb institucions i entitats de Sabadell amb qui vol comptar per sortir de la crisi. Terrassa, la mina d'aigües de Terrassa, està rehabilitant el dipòsit de Can Boada. Aquest dipòsit té una capacitat de 10 milions de litres d'aigua. Es va construir el 1946 i al pas del temps l'ha deteriorat. Mina d'aigües de Terrassa està rehabilitant de manera integral el dipòsit de Can Boada. Els treballs van començar fa un any, quan es va arreglar una meitat del baix i la coberta. Ara els treballadors se centren en les altres dues meitats. L'envelliment de l'estructura ha motivat que Mina decidís una actuació d'aquesta magnitud que s'allargarà fins l'any que ve. Es va construir l'any 1946 i el pas del temps ha provocat alguns problemes estructurals. Parlem de problemes estructurals, parlem de dos tipologies de problemes. Un, de filtracions de lo que és el vas cap a l'exterior, és a dir, tenia fissures, havia patit, diguéssim, la conseqüència de l'edat, doncs problemes de que tenia filtracions cap a l'exterior de l'aigua que contenia el dipòsit, això per una banda, i per l'altra, la coberta, el que són les vigues de coberta, també havien patit les conseqüències del pas de l'any i el pas d'un ambient agressiu com és l'interior d'un dipòsit on hi ha molta humitat, clor, que és l'element desinfectant que porta l'aigua i que, per tant, es va malmetent amb el temps. El que estan fent aquests dies els treballadors és arrencar l'òxid generat a la superfície de les vigues, que es reforçaran amb una nova capa de formigó armat. Mina, que ja havia contemplat en alguna ocasió construir un dipòsit nou i més modern, ha decidit mantenir el vell. D'una banda, el consum actual és assumible i de l'altra es vol conservar un disseny molt particular. No, de fet, és un disseny que està inspirat en un altre dipòsit que hi ha a la zona d'Oviedo, de la mateixa època, precisament, i per tant és un disseny curiós que arquitectònicament els arquitectes que l'han visitat es meravellen, diguéssim, del que en aquella època era capaç de fer l'arquitectura, i per tant com a element singular que nosaltres entenem i hem entès sempre que era, hem optat precisament per la rehabilitació per conservar-lo des d'un punt de vista arquitectònic tal com estava. La capacitat total dels dipòsits de Can Boada, comptant i també els més petits, és de més de 17 milions de litres. Són suficients per abastar una ciutat com Terrassa, que cada dia consumeix gairebé 40 milions. Endesa ha renovat part de la línia elèctrica que passa pel Parc Natural de Sant Llorenç. S'han substituït 29 suports de fusta. D'aquesta forma es vol reduir l'impacte ambiental i protegir l'espai natural. La companyia elèctrica Endesa ha renovat aquest dijous al matí un tram de 3 quilòmetres de la línia de mitja tensió que passa pel Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i la Serra de l'Obac al terme municipal de Matadepera. Per substituir els 29 suports de fusta vells pels nous, han treballat 24 persones i s'ha emprat un helicòpter. D'aquesta manera es redueix l'impacte ambiental i es protegeix l'espai natural perquè s'evita obrir camins i pistes al parc. L'helicòpter que ve aquí amb el pal vell agafa un de nou i el porta en un altre punt que ja hi ha un altre equip de persones esperant aquest pal. Això és una cadena que per mitjà d'aquestes 24 persones que us he comentat que permet doncs, tenir una efectivitat molt gran. Que la societat valori aquests espais i les empreses incorporin aquests criteris de sostenibilitat, de millora, de respecte en el medi,
doncs clar que ens omple d'orgull, esclar. El procés és també més ràpid, minimitzant els talls en el subministrament del corrent als 1.800 clients que depenen d'aquesta línia. Els nous pals de la llum són el doble dels 12 metres. S'ha renovat la creueta i l'antic aïllament de vidre s'ha substituït per polímers. Els suports antics de fusta estaven malmesos per l'acció d'ocells picassoques, que fan els nius en aquests pals confonent-los amb arbres morts. Aquestes aus són territorials i no actuen on ja n'hi ha altres. Per això, i copiant un sistema americà, es col·locaran unes plaques metàl·liques amb la silueta d'un ocell picot. Els tècnics esperen que d'aquesta manera no s'instal·lin a la nova estructura. També s'han posat suports i elements per reduir l'electrocució d'animals i aus. L'actuació té un cost de 35.000 euros. Els usuaris puntuen amb un notable el servei rebut a Mútua i a l'Hospital de Terrassa. Així ho apunta una enquesta feta pel CatSalut. En positiu en destaquen el tracte o l'atenció i en negatiu el menjar. El grau de satisfacció dels usuaris dels serveis sanitaris públics de l'Hospital Mútua de Terrassa és d'un 8,46 i de l'Hospital de Terrassa d'un 8,35. Així es desprèn de l'enquesta feta pel CatSalut el 2012. Tots dos centres terrassencs aconsegueixen una puntuació global de notable alt, seguint la tendència dels resultats obtinguts per l'estudi en el conjunt de Catalunya. Dels 24 aspectes valorats en l'enquesta, la majoria aconsegueixen una puntuació superior a 8. Tant en el cas de Mútua de Terrassa com de l'Hospital de Terrassa, la qualificació més alta és per al tracte personal rebut tant pel metge com per les infermeres i el personal d'admissions. També es valoren en puntuacions al voltant de 9 les explicacions del funcionament del centre, la informació rebuda sobre la malaltia, les proves o l'operació fetes, a més de l'ajuda per controlar o millorar el dolor. Altres aspectes molt ben valorats són la comoditat de l'habitació i el fet de compartir-la, així com la tranquil·litat per descansar la nit i el respecte a la intimitat. El paràmetre pitjor valorat de tots dos hospitals és el menjar del centre, amb una valoració al voltant de 6. Finalment, sobre la pregunta si continuarien venint al centre, el 93,9% dels usuaris de l'Hospital de Terrassa sí que ho farien i a Mútua serien el 92,4%. Els treballadors de diversos serveis municipals podran gaudir de 28 bicicletes. Els vehicles provenen del servei Ambiciat, una manera més de promoure l'ús de transport sostenible. L'Ajuntament de Terrassa ha lliurat aquest divendres 28 bicicletes a diversos serveis municipals perquè incorporin aquest mitjà de transport en els desplaçaments laborals del seu personal. És aquesta una de les 18 accions del Pla de Promoció per a l'ús de la bicicleta a Terrassa que té en marxa l'Ajuntament amb l'objectiu de fomentar l'ús quotidià de la bicicleta i les pràctiques laborals més saludables, així com per minimitzar l'impacte ambiental. Creiem que és una iniciativa que tant de bo es pugui reproduir a altres empreses. No? L'Ajuntament és la principal empresa de la ciutat. Jo crec que és bo que s'aprofitin aquestes bicis perquè els treballadors coneguin la bicicleta i adquireixin aquest hàbit de fer-ho servir pels seus desplaçaments de treball. I jo crec que seria bo que més empreses tinguessin també aquesta opció de la flota de bicis, que seria més econòmic per a les empreses. Les 28 bicicletes procedeixen de la flota del servei Ambiciat. Aquests vehicles ja es poden fer servir en diversos serveis municipals de l'Ajuntament. El manteniment de les bicicletes anirà a càrrec de Embici, empresa que va guanyar el concurs públic convocat per l'Ajuntament. D'altra banda, el consistori porta a terme entre aquest divendres i dissabte un curs d'habilitació per a la conducció de grups de ciclistes. El curs va a càrrec de la Policia Municipal amb la finalitat que les persones que realitzin tasques de guia i conducció de grups de ciclistes per la via pública segueixin els paràmetres de màxima seguretat i de convivència amb la resta d'usuaris. L'Institut Nicolau Copèrnic de Terrassa ha guanyat la segona edició del concurs Programa-me, que s'ha celebrat aquest dijous a l'Institut Baix Camp de Reus. En aquest certamen, els alumnes de cicles d'informàtica han mostrat les seves habilitats matemàtiques. En total hi han participat 48 estudiants repartits en 16 equips de tot Catalunya. En segona posició ha quedat un IES d'Olot i en tercera un de Cornellà de Llobregat. Els participants havien de resoldre problemes i, un cop resolts, penjar un globus a l'ordinador. Els alumnes terrassens són els que més problemes han resolt i a mig matí ja portaven 7 globus penjats. Un representant de l'equip ha assegurat que alguns dels problemes eren més fàcils del que s'esperaven. Els guanyadors participaran al juny en la final a nivell nacional a la Universitat Complutense de Madrid.
5 punts separen el Terrassa dels llocs de play-off d'ascens. Per això el partit d'aquest diumenge és de vital importància per als homes de Miqui Carrillo. Els agarens també estaran molt pendents del que facin els altres equips que estan per davant d'ells a la classificació. La 21a jornada serà clau per les aspiracions del Terrassa de cara a apropar-se als llocs de play-off, que només té 5 punts. El conjunt de Miqui Carrillo visita diumenge el Júpiter, un equip que ara mateix està a un punt dels llocs de descens. Abans d'aquest partit, però, els agarencs ja sabran què haurà fet el quart classificat, el Manlleu, que dissabte visita un Balaguer també molt necessitat de punts. A més, Poble de Mafumet i Figueres, que també aspiren a l'ascens i que es troben per davant del Terrassa, s'enfronten entre ells. Carrillo té disponible tota la plantilla de cara a visitar un equip que a la primera volta va ser durant molts mesos el cuer del grup, però que a poc ha anat sortint del pou. A més, els barcelonins estan fent forts a la Verneda i a l'última jornada van empatar 0 amb el Rubí, un altre dels candidats al play-off. El Terrassa, però, està en el millor moment de forma de la temporada, sumant 4 victòries en els últims 5 partits, o el que és el mateix 16 dels últims 19 punts en joc. Raúl Calle Martínez serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir pel 95.2 Ràdio. Parlem ara d'atletisme perquè Barcelona acull aquest diumenge la seva 35a marató, una cita ineludible per a l'atleta terrassenc Jaume Leiva, que va amb bones sensacions i és que ha d'aconseguir una mínima per poder classificar-se per a proves més importants. Diu que està tranquil, que les sensacions són bones i que el repte és assumible. Jaume Leiva està preparat per aconseguir aquest diumenge la marató de Barcelona, la mínima per poder anar al Campionat del Món de Moscou. 2 hores, 13 minuts i 30 segons és el temps que exigeix la Federació Espanyola d'Atletisme per formar part de l'equip espanyol que competeixi a Rússia. L'agarenc té una millor marca de 2 hores 15, aconseguida el 2010 a Berlín, però creu que està en disposició de rebaixar, i molt, aquest temps, tot i passar per un procés gripal a principis d'aquesta setmana. Els entrenaments han anat molt bé, també l'experiència des del 2010 a ara el 2013 han canviat cosetes, tant a nivell muscular com fisiològic em trobo molt més fort, amb més confiança després de guanyar un campionat d'Espanya a mitja marató. I jo crec que sí, que si tot va bé doncs puc estar primer de tot baixant aquesta marca personal 2:15, però per què no doncs apropar-nos a 2:13, que seria l'objectiu. Els atletes africans són els grans favorits de la victòria. Fins a 5 d'ells estan en disposició de rebaixar el rècord de la prova, que és de 2:07:30. L'objectiu de Leiva passa per mantenir-se en el grup capdavanter dels fondistes espanyols, amb un ritme de 3:07 o 3:08 del quilòmetre. Un ritme fort, però crec que serà un ritme conservador a la primera part. Jo considero que fins al quilòmetre 25 no comença la marató i és allà on hem de fer 17 quilòmetres forts i que les cames encara no estiguin totalment fatigades per aconseguir el repte. José Carlos Hernández, Nacho Cáceres, Javi Guerra o Pedro Nimo són alguns dels rivals que haurà de vigilar de prop al terrassenc. La federació té 5 places per viatjar a Moscou, però en aquest context de retallades ja s'estan escoltant veus, que podria ser només de 3. L'objectiu de Leiva és continuar entre els millors de l'atletisme espanyol, després del seu debut internacional en el Campionat del Món de mitja marató. Ahir es va presentar el 5è torneig d'hoquei solidari. Se celebrarà el juny a les instal·lacions de Can Sales. Aquest any els diners recollits aniran a diversos projectes d'atenció a la infància. Can Sales agafa el relleu de les Pedritges i serà el proper 8 de juny l'escenari del 5è torneig de hoquei solidari. Un cop més, els clubs d'hoquei de la ciutat uneixen esforços per ajudar les persones més desfavorides, prioritzant els recursos i l'educació infantil. Aquest dijous s'ha presentat a les instal·lacions de l'Atlètic les novetats, els objectius i els projectes que es finançaran en aquesta edició. Seguint la filosofia de l'any passat, els beneficiaris seran entitats de Terrassa. Els projectes escollits són el programa per la infància de Creu Roja, el de l'Associació Educativa Can Palet i grup de colònies Can Anglada i el projecte de l'Institut Mont Perdut. Tots ells busquen millorar el benestar i, sobretot, l'alimentació dels infants. Realment el que ens hem donat compte és que la mancança més important que hi ha en aquests moments en el nostre entorn és que la falta d'una bona alimentació, d'una alimentació correcta dels nanos. Que realment hi ha nanos que potser només fan l'àpat del dinar de l'escola i la resta no els fan, perquè pues, o no tenen, o potser no tenen ni subministrament elèctric o coses a casa per poder cuinar o el que sigui. No?
L'any passat, més de 850 persones, entre petits i grans, van participar en algunes de les activitats esportives que es van organitzar en diferents disciplines, com l'hoquei, el pàdel, el tennis, l'spinning o la caminada popular. Aquest any la novetat és una passejada en bicicleta. Que tothom, absolutament tothom, tingui el seu espai, tingui el seu moment per participar. El nostre ventall és prou ampli, però com veieu, doncs sempre estem a disposició d'anar incloent-hi novetats per encara donar-li una amplitud més gran. Més de 3.000 persones van passar l'any passat per les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa i van mostrar la seva solidaritat recaptant prop de 30.000 euros. A Dublín, un home demana l'ajuda d'un psiquiatre al·legant haver vist el fantasma de la seva esposa, morta recentment. Així comença Una ciutat brillant, l'obra que la Sala Crespi acollirà aquest diumenge dins el 39è Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. El muntatge arriba de la mà de la companyia barcelonina El Partiquí, Associació de Teatre Amateur. Una ciutat brillant, del dramaturg irlandès Conor Macpherson, és un thriller psicològic que ens parla dels sentiments de culpa, les restes del naufragi del passat de cadascú, però també de la possibilitat de començar de nou. Situa tots els personatges en un moment crític de la seva vida, amb la inestabilitat i els canvis com a denominador comú. L'obra començarà a les 6 de la tarda. Aquest és el darrer muntatge que participa al concurs. El 24 de març es podrà veure l'obra Boira de la companyia terrassenca Collonaca Grup de Teatre, un muntatge però fora de concurs. El dissabte 13 es lliuraran els premis als guanyadors. Mala feina, aquell collons de pap de mala mort! Ja ho sé, això ja ho sé! Tot. De fet, tu no quis repetir per res. Ens acomiadem avui a ritme de jazz, el que va sonar ahir al vespre a la nova Jazz Cava de la mà de Joan Brackin Trio. La pianista californiana va estar acompanyada pels músics alemanys Dietmar Fuhr, al contrabaix, i el baterista Dejan Terzic. El festival continua aquest cap de setmana amb més actuacions i l'esperat pícnic jazz a Vall Paradís, amb un nou canvi d'ubicació. Que passin un bon cap de setmana. Fins dilluns.